Aquest quadre el vaig començar a pintar pues, el 2002 o el 2003, que vaig estar a Canàries i vaig fer una foto i em va agradar molt i la vaig pintar, tot això és, sí, la mar de bé. I com no havia pintat mai, pues, em sembla que em va quedar la mar de xulo. Hola, sóc Emília Gil. He portat aquest quadre, que és amb aquarel·la. Primer he dibuixat el treball, he fet l'aquarel·la, és molt ràpid. Em va agradar molt aquest tema i el vaig acabar de seguida. És una tècnica que m'agrada molt i fa il·lusió veure els treballs acabats. Em dic Glòria Graells. Aquest curs, com que ho fem des de casa, hem començat a fer aquarel·les. Aquest que he dibuixat es diu Paisatge, com veureu, i crec que és el dels millorets que tinc. Carmen Durán. Soy la que he pintado el cuadro. He pintado el cuadro con jardín porque me gustan mucho las flores. Y yo en mi casa tengo uno más grande que el cuadro, pero bueno. Buen día, soy Carmen Valenzuela, aficionada a la pintura y al óleo y a la acuarela. Este lienzo es uno de mis primeros de acuarela. És un quadro que ens va fer la professora i representa un castell una mica medieval. Em dic Montserrat i el meu treball és una aquarel·la, una marina. Bon dia, em dic Sebastià. És la primera vegada que pinto amb aquarel·la. Fins ara havia fet servir l'oli durant 2 anys. I amb la pandèmia doncs, la professora es va animar a fer una nova tècnica. I aquí tinc un dels quadres que he fet amb aquesta tècnica. En un viatge a Londres que vam fer, doncs, em va cridar molt l'atenció, sobretot els autobusos i les cabines, i vaig dir, doncs, pintaré una cabina. Em dic Maria Teresa Ferrés, a Oleda, sóc de Sant Feliu i vinc aquí al casal a fer diverses coses, entre elles fer pintura, que és una de les meves debilitats. Si tingués que triar, em quedaria amb el curs de pintura. Aquest quadre ja es veu que són fulles de la tardor, no? Quan les fulles es tornen vermelles, grogues, de tots colors, que ens queden aquests boscos tan preciosos.
vinc en representació del meu marit, aquest quadre és del meu marit, perquè no fa gaire que es va morir, i ell estava molt bé amb els seus companys i gràcies a la seva professora i els seus companys s'ho va passar molt bé durant tot el temps que van durar els cursets.